En cas que us trobeu enmig d'un incendi forestal, quedeu-vos a casa i tanqueu totes les portes i finestres. Si sou al cotxe, atureu-vos en un lloc protegit, tanqueu les portes i les finestres, atureu la ventilació i quedeu-vos dins del cotxe. Enceneu els fars perquè us puguin trobar enmig del fum. El fum és molt perillós, ja que pot causar desorientació i dificultats per respirar. Recordeu que el lloc més segur d'un incendi és la zona ja cremada. En cas d'incendi forestal, truqueu immediatament al telèfon d'emergència 112. Instal·leu l'aplicació gratuïta per a telèfons mòbils My112, que permet l'enviament automàtic de les coordenades de localització de la persona que truca al telèfon 112 per alertar d'una emergència. Seguiu les indicacions donades per les autoritats. Escolteu la ràdio per informar-vos de la situació i de què cal fer.